acabem el tema, anem a resumir una miqueta tot el que hem estat veient fins ara. Funcions de primer grau tenen aquest aspecte igual a mx més b, on m és el pendent, grau d'inclinació de la nostra recta, i b l'ordenada a l'origen, és a dir, el punt de tall amb l'eix i. Si la nostra recta té pendent positiu i ordenada a l'origen positiva, com que té pendent positiu, la nostra recta serà creixent i ordenada a l'origen positiva tallarà pel punt per sobre del punt 0, 0. Tallarà l'eix i. Si el pendent és positiu i l'ordenada a l'origen és negativa, la recta serà creixent perquè el pendent és positiu, però el punt de tall amb l'eix i es trobarà per sota del punt 0, 0. Si el pendent és negatiu i l'ordenada a l'origen és positiva, com que el pendent és negatiu, la recta serà decreixent i com que l'ordenada a l'origen és positiva, tallarà pel damunt del punt 0, 0. Si el pendent és negatiu i l'ordenada a l'origen és negativa també, llavors la nostra recta serà decreixent i tallarà per sota del punt 0, 0. Recordeu també que l'equació d'una recta horitzontal té l'aspecte i igual a b i l'equació d'una recta vertical té l'aspecte x igual a a. Doncs fins aquí una miqueta tot el que hem estat veient de funcions de primer grau. Ens veiem ja al proper tema.